dret concursal. Des del 9 de juliol de l'any 2003 que tenim la llei concursal. Aquesta llei el que va fer era acabar amb tots els processos anteriors de dissolucions o de liquidacions o de recuperacions a societats amb els anomenats processos de suspensió de pagaments i fallides, o les quiebres, en castellà. Aquesta llei unifica tot el procés en una sola.